dia, xiquets. Des de Vistabella del Maestrat, a la província de Castelló, començam les classes de Geografia i Història del curs 2016-2017 a la nostra escola. A partir d'avui veurem un seguit de vídeos de totes les lliçons. A casa escoltareu la meva explicació, prendreu notes de tot allò que tingueu dubtes i me demanareu. I a classe farem les qüestions. Bueno, vaig a posar-me a refugi, que això és una pluja tremenda. Darrere de mi teniu el que és una creu de terme que està arreu de la nostra geografia i que ja a poc anirem estudiant i veient. Vinga, ànim durant aquest curs, Au, que m'estic banyant!